Bueno, ja estic aquí un altre cop a la terrasseta, que ja sabeu que m'encanta el plan de terrassa, tapeo i vi. I aquest ja és l'últim maridatge. Oh! Llavors, aquesta última etapa serà la de peixet fregit, que és un clàssic i no podia ser d'altra manera que ho maridarem amb un vi DO Catalunya. En aquest cas, he escollit un vi blanc d'agulla. Els vins d'agulla són vins joves que tenen una mica de carbònic, és a dir, que tenen una mica de bombolla, ¿vale? A vegades són una mica dolcets. Si fos el cas, tampoc passaria res. Sigui com sigui, aquest vi blanc d'agulla DO Catalunya quedarà molt bé amb el peixet fregit perquè ja de per si és saladet i és cruixent i la bombolla quedarà molt bé. Ja veuràs, prova-ho. T'agafes el peixet. Queda molt bé, perquè recorda que el vi és compatible amb tot tipus de tapes, de plats, de moments. A la DO Catalunya trobaràs vins per triar i remenar. Espero molt que t'agradi aquest maridatge.